La Fundació PIMEC ha organitzat el workshop Emprendre més 45 amb l'objectiu d'impulsar l'emprenedoria entre el talent sènior com a una solució per generar ocupació. Tot això en un moment on els aturats amb més de 45 anys superen el 57% del total, segons dades del CEPE. Als anys 90 doncs, hi havia un 22% de gent que tenia dificultats de trobar aquesta feina i ara aquest 22% s'ha transformat en un 57%. Aquest fet, constatat per moltes vies, doncs, fa que sigui una preocupació de la nostra fundació d'ajudar amb aquest col·lectiu. Aquest col·lectiu, a part de poder trobar feina, té un potencial de muntar un negoci petitet. El que pretenem és que gent d'aquesta edat que té primer, una joventut natural i cada vegada més, doncs té també idees al cap i expertisme de fa molts anys que pot servir perquè muntin un negoci. Què els hi fa falta? Els hi pot fer falta recolzament financer, recolzament fiscal, recolzament organitzatiu. I la Fundació PIMEC ajuda a trobar aquest suport, assessorant aquestes persones que busquen una nova oportunitat laboral. Una solució a curt termini per a alguns, però des de la Fundació creuen que intentar posar fi a aquesta situació serà un treball de llarg recorregut. Això no és una feina que s'acabi en un dia, sinó que hi haurà d'haver una continuïtat d'accions i de decisions i de recolzaments dels governs i de tothom, doncs, perquè aquest col·lectiu pugui trobar una feina com es mereix. La jornada ha aglutinat a més de 100 persones, entre les quals molts han presentat els seus projectes, com per exemple... Un serial de dues dones emprenedores que ha fet un club, Dones Vi Club, on es destaca el paper de la dona en tot aquest sector vitivinícola. I d'altra, doncs, seria una noia que, fruit de la seva experiència com a xef, ha aconseguit tenir una segona oportunitat i obrir un restaurant a Calella de Palafrugell, on es destaca un menjar de mercat amb una fusió mediterrània, africana i asiàtica. Crec que és una molt bona oportunitat emprendre amb més de 45 anys per tota la trajectòria que tenen, fruit de la seva experiència i tota la seva formació, i estem en una edat on és molt positiu fer projectes i donar segones oportunitats, no només a nosaltres, sinó als altres. Una iniciativa que potencia el talent sènior i que vol posar solució al problema a l'elevat atur que pateix aquest col·lectiu.